Va, vinga, sisplau, va, anem a començar ja, sisplau, vinga. Fa mandra començar avui. No, vinga, Poli, vinga. Bon dia, benvinguts a Vull Ser i a la nostra nova casa, la Llama Store, la Generalitat de la Comèdia! Vull Ser, el podcast on la gent ajuda a un menorquí i a un de Gavà a fer més rica la pronunciació i el coneixement de la nostra llengua i cultura catalana! Catalunya! Si el que voleu és aprendre català i enamorar-vos de Catalunya, amb nosaltres esteu al lloc més indicat! Comença a caure. Sí, ara ja caure. Vale, sí. Gràcies, Jeff. Recordeu que... A veure si ho explico bé. A veure, recordeu... És que cada vegada que ho explico em faig un embolic. Això és difícil, eh? Recordeu que podeu veure tots els episodis... vaig a parlar a la càmera, perdoneu-me, Podeu veure tots els episodis de Vull Ser a laguixeta.cat, la plataforma ètica d'audiovisuals en català! Som-hi! Primer a la guixeta i els 3 dies... O sigui, avui és dia 11, no? Hem dit? 11 de novembre. Que això em lia molt. 10, perdó. Avui és 10 de novembre. Avui és 10 de novembre. Avui és, doncs, 10, 11, 12... El dia 13 es podrà veure a YouTube i Spotify! Vale. Espera, i a la guixeta, saps una cosa també important de la guixeta? Lo positiu de la guixeta. No, el positiu no, l'altre també, però això també és positiu. És que la gent pot entrar a veure els episodis, veure un episodi gratuïtament, i té un botó que posa taquilla inversa. I pot enviar calés. Allà posa 3 euros, però si volen deixar més, no hi ha problema, Però tu pots deixar... N'hi ha límit? No. Tu pots deixar 4 milions d'euros, per exemple? Els números són infinits. Perquè pot venir el Barça i dir aquests dos al vestuari que aquest any estem rient poc. Si a mi em ve Hansi Flick i em demana, jo t'aviso, o sigui, jo no deixaria treballar amb tu mai, menys si ve Hansi Flick i em diu que vagi al... És l'única cosa per la que et deixaria, Dani. Hola, Reventós. Sí. Hola. Què tal, com estàs? Ets Hansi? Soc Hansi Flick. Ara sí que estic suant. Tinc una mica menys de cabells Sí. que el Hansi Flick. El Hansi Flick té 60 anys, no? Ah, sí? Jo sembla el seu tutor, collons. En tinc 42, perquè el dia 27 d'octubre vaig complir 42. O sigui que... Contra tot pronòstic. Contra tot pronòstic, També t'ho dic. Molt bé. Home, doncs tu, que els teus anys, quan tu compleixes anys, haurien de valdre no més de m'edat, sinó en valor. Quan jo complo anys, mor una estrella. Ah, sí? Sí, sempre. I com ho saps, això? Bueno, perquè... Bueno, que eres Hansi Flick. Passa habitualment, això, Eres Hansi Flick, o ja no ets Hansi Flick? Ja no, ja ha sortit aquell moment. Jo alguna vegada t'he explicat que jo me'n recordo perfectament de la primera vegada que et vaig conèixer, Dani. Ah, sí? A la sala aquella de... On el Néstor, com es diu aquella de... Clap? No, me'n recordo. Craft. Tu estaves allà amb la taula de so. Vols posar música romàntica? És que no és romàntic, és un record. I estaves allà amb la taula de so i el Néstor presentava i tu estàs llançant comentaris en conya des de la taula de so. Com ara el Pau, però tu amb la taula de so. I allà vaig conèixer per primera vegada. Hòstia. I no se m'oblida mai aquell moment. Anem a veure si podem fer la segona línia del guió. Ja està. Bueno, sí. Que us subscriveu a la guixeta i també que tenim xarxes socials. Feu un OE després de cada una. Us trobareu a Instagram! TikTok, YouTube, Spotify i aquesta temporada com a novetat a Facebook! La meva xarxa! I cada vegada més avis. Sí. I cada vegada la de menys, també. No? No? Zasca! Vale, ok. Jo tinc una secció nova que pots posar una música la que vulguis, realment. No, posa una música de secció nova, Pau. Aquesta. Mira, perfecte. It's my shower. My shower? Sí. Tu sempre acabes tot amb my shower, Frases noves que ens envien per internet. Enter. Vinga. Vale, la cosa és que ens han enviat per internet algunes coses que m'encanten. Llavors les porto aquí al programa i sempre les comparteixo amb la gent que ve i tal, no? Llavors, he creat, de totes aquestes coses que he reagafat, una llista. La cosa es diu
Quina és la correcta? Música. Espera. Vale, jo agafaré paraules, les posaré en una frase i tu, o el públic, el que tu prefereixis, té que endevinar... La secció és quina és la correcta. Quina és la correcta. I música. Quina és la correcta? Ara, vale. Perdó. Música d'ascensor. Sí. Per follar. Escolta, quina és la correcta? Llavors, jo et dic unes frases i tu has d'endevinar. Però jo... Faré una a tu perquè agafi la gent la mecànica i després preguntaré. Per calentar una mica, no? Exacte. Vale. La primera... Estava calentant. Vale. Vale, jo et dic la frase i ja està. O sigui... Vols dir la frase? Jo dic les 3 frases i tu ja... Clar, 3 frases. I tu has de dir on està bien conjugada. Vale. Veig que la meva vida... He fet fins al batxillerat, no he estudiat més. Jo tampoc. Veig que la meva vida està un atzucac. O sigui, la paraula és atzucac. Sí. Jo te la col·locaré... Hòstia, mira si era fàcil, veig que la meva vida està un atzucac. Sí. Ahir vaig sopar pizza i m'he despertat amb el cul fet un atzucac. O la meva empresa m'ha dit que és probable que preparin un atzucac. I he d'escollir l'opció correcta. Exacte. Pots tornar a repetir, sisplau? Sí. La primera. Veig que la meva vida està un atzucac. Clar. Ahir vaig sopar pizza i m'he despertat amb el cul fet un atzucac. Aquesta m'agrada molt. Però del cul. M'agrada molt, però no és correcta. Però m'agradaria que es pogués Llavors utilitzar. Et queda, la meva empresa m'ha dit que és probable que preparin per tots els treballadors un atzucac, o veig que la meva vida està un atzucac. És la primera, perquè atzucac és com un lloc no té sortida. Exacte. Però que tu t'imagines aquesta, que tinc el cul que no té sortida? Seria un problema mèdic. Jo som menorquí, ja sabeu que ens inventem les coses, i em va fer gràcia perquè acaba en cac. I jo vaig pensar, menjo pizza i en cac. Pensava que podria confondre més. Però caca amb similitud de caca? De caca. Per això em fa gràcia. No, així, jo. Cadascú té el sentit d'humor. Vale, després, la segona... Ara ja el públic, no? El públic. La paraula, si la sabeu, no ho dieu, de moment. Després sí que ho han de dir, perquè si no... Però ara no. Ara no, vale. La paraula és escusell. Hòstia. Vale? La frase és, de tant anar a córrer, amb el suor al cul... És que, tio, tot és el mateix, tio. Suor, caca, cul, tio. Vale. Hòstia, què és això? De tant anar a córrer, amb la suor al cul, m'ha fet un escusell. Vale? Al Decathlon venen la crema aquella anti-friction, que va molt bé, Jo, si no fos per aquella crema, ben juro que no puc sortir a casa meva, perquè tinc les cames molt juntes i em fan calor. Però la cama està junta, sí. No, hi ha gent que té espai entre cama i cama. Jo no en tinc espai, no hi ha aire, no corre l'aire. És la matèria, no és l'antimatèria, és la matèria màxima allà enmig. I aleshores, amb anti-friction... Hòstia, tio, com m'agrada venir aquí a fer això, No, jo no estic gaire bé avui, perquè estic parlant massa. Jo això no ho hauria d'explicar. Són coses molt íntimes meves i no ho hauria de... Vinga, va, continua. Estàs fent com els teus gossos, no? Sí, d'alguna manera. No són meus, Este es mi hijo y a ti te encontré en la calle, no? Vale, la segona frase és jo de primer vull escusell i de segon pollastre a l'ast. Aquesta és que m'agrada molt la primera. Ojalà I després la tercera és l'arbre està centrat en aquell escusell. Vale. Molt bé. Ara has d'escollir algú del públic. No, escolles tu. Seran els primers punts d'avui, que encara no... Mira, tinc l'Excel 8. O sigui, hem d'omplir l'Excel de millors catalans d'avui, O sigui que tu mateix, Daniel. Vinga. Hòstia, quina violència, no, tio? Per fer la pregunta. Dóna-li el micro, passa-li el micro. És veritat. Podeu passar el micro, sisplau, sense que caigui res? Aquí és un moment molt dinàmic aquest, així. Què tal el cafè? És bo o no? Sí? D'on és? Espera un moment. Li he donat el micro. Clar, li has donat el micro i ja està per a d'ells. Sí, acabo de donar. Ara en parlem. Vale, et repeteixo? Sí, sisplau. La paraula màgica, oculta, misteriosa, pot ser. Sí. Anem a posar llum a la fusta. Sí. De tant anar a córrer, amb el suor, el cul m'ha fet un escusell, o jo de primer vull escusell i de segon pollastre a l'ast. O tercera, l'arbre està centrat en l'escusell. Quina primera eliminaries? Jo eliminaria la segona, l'eliminaria. La segona és la de primer vull escusell. Sí, vale. molt bé, jo també.
L'escusell... Vale. És que això sembla molt escudella. Et queda l'arbre està centrat a l'escusell o de tant anar a córrer amb la so al cul m'ha fet un escusell. Jo crec que és l'última. És l'última? Sí. Pues desgraciadament és correcte. Perquè, bueno, sí. Home, molt més graciosa. Clar, que sigui l'ideal que fos la primera, Home, i tant. Doncs mira, l'Ester ja té els primers 3 punts de la jornada. Perfecte, aguanta el micro, passa-li a ell. Ara, espera, anem a parlar del seu cafè, que encara havia quedat pendent. També podeu puntuar, no pensis que no. O sigui, aquí, en funció de com... Hola, què tal, com estàs? Molt bé. Com et dius? Maiol. Com? Crec que Maiol. Ah, Maiol, vale, hem parlat amb tu, és veritat. Que pelazo tens, Gràcies. La gent des de casa no sé si ho veurà. Jo no volia dir res, però... Perquè... Bueno, però tu tens... A la barba tens una... Ja m'agradaria a mi tenir aquesta barba que tens tu. Jo no tinc aquesta barba. Què és el que t'agrada més de mi? Mira, com va dir aquell home, quan et treus les dents postisses. No les tinc encara, però les tindré aviat, Aquest és natural, Ah, sí? T'ho imagines? No, em va costar una pasta, i me'l vaig fer així, saps? 4.000 euros perquè me fotessin la dent aquesta, saps? Com que sigui molt natural, no? El meu germà, que té les dents perfectes, em diu, hòstia, tens la dent igual que ha tingut el tiet, l'avi, i me diu, no te la toquis perquè està guai. Clar, com el té, les dents, la puta mare. Mantenc l'herència, no? Aquesta és l'herència, no? Estàs parlant amb Maiol de... Sí, Maiol, què tal, com estàs? Esteu prenent cafè i és de la teva parella, suposo? Perdona, ha suposat massa, Actualment això no s'ha de fer mai. T'ho dic per experiència. Perquè he fotut unes cagades, però guapes, Sí. Jo sempre vaig... Però he vist que estan allà, saps? Però és que millor no poden estar així i no són parella. Però s'estimen, he vist amor. Bueno. Però poden tenir amor i no ser parella, Bueno, també. vale. No ells, vull dir altres persones. Vale. Ja està, perdó, és que no ho Han vingut amb una escudella de cafè. Què? Amb una escudella... Aquí no es diu així, no? Aquí és... Escudella, també dieu? Per un got de escudella cafè? és tassa. Vale. Es diu tassa aquí. Escudella no es diu. Escudella és la cardolla, escudella i cardolla. Vale, ok. Has portat cafè. D'on l'heu agafat? Perquè nosaltres, quan arribem aquí una mica abans i estem buscant puestos on poder fer cafè que estigui bé i, bueno, hem tingut sort. La segona. L'hem agafat un lloc aquí a la Ronda Sant Pau, però no és el millor lloc. Vale, doncs, Maiol, per aquesta recomanació et dono 2 punts. Hòstia, de moment qui porta punts? Esther, que té 3 punts, i Maiol, que té 2 punts. I per què té 3 punts, Esther? Perquè han encetat l'1 del Escusell. Ah, és veritat. No te'n recordaves ja? Fa 2 minuts, exactament. Bueno, no passa res. Doncs mira, ja anava a tirar una bolla per dalt, però... Ja està, que es quedi Maiol. Sí. Maiol, jugueu per 3 milions d'euros. No. La paraula... Hòstia, vale. No entens la teva lletra, potser? No l'havia escrit bé i era com... Pues, mira usted, no entiendo mi letra. Vale, la paraula és gripau. Vale? La frase primera és... No em trobo bé, penso que he agafat un bon gripau. Ah, com fent la barreja d'au i grip. Pot ser que sigui... Sí. No, sí, no dic que no. La segona és... que crec que no està bé, però... El caldero. A veure, pots seguir la frase? De la bruixa. Sí, a Menorca es diu bruixa, no? No, sí, el problema no és la bruixa, és en caldero. Jo he escoltat a la meva germana dir-li a ma mare bruixa moltes vegades. A veure, perdona. El caldero de la bruixa, perquè no és caldero, és veritat. Aquí està el problema, el bruixa no era en caldero. I com es diu caldero? Li preguntaré al Jep, que ell segur que ho sap. Com es... Escudella. Ah, sí, ho he dit jo abans. Que tonto. Jo me'l faig aquí. Això és una trampa, el català és una trampa, Viva Perú! Vale, ok. A l'escudella de la bruixa, falta un bon gripau. O la tercera seria... El meu camell em deixa a 50 euros el gram de gripau.
Faré contestar ella perquè jo sé el que vol dir, però ella no és catalana, amb la qual potser no ho sap. Vale. Fem una cosa. Primer, elimina. No puc més, Vale. Te les torno a llegir. No em trobo bé, penso que he agafat un bon gripau. La segona és... Perdona, tu t'imagines anar al cap i dir doctor, tinc un bon gripau? Et fot fora, tio! Hi ha hagut un moment que jo pensava que Gripau era el cognom d'un jugador de bàsquet. La porta Jordi Gripau. Sí, una mica, sí, també. Grimau, n'hi ha un que es diu Grimau. Quasi, mira. Clar, però aquell és que li fan Grimau. Vale. A l'escudella de la bruixa només hi falta un bon gripau o el meu camell em deixa a 50 euros el gram de gripau. Quina eliminaries primer? Pensa, La tercera. La tercera, el gram de gripau. Mira, és veritat, aquesta no és, perquè el meu camell me la deixava 45. 45? Un gram? Era una altra època. Vale, et queda la del caldero i em trobo bé, he agafat un bon gripau. Jo crec que és la del caldero. La del caldero és la correcta? Sí. Pues mira, muy a mi pesar, és la correcta. És la correcta. Posa-li 3 punts. No. Bueno, clar, No, però... 3. Jugueu junts o separats? Separats. Com que separat? I tu... Ja està! No seguim per aquí, que hi ha un problema. Tu com et dius? Inés. Inés té 2 punts també. Molt bé. I ara això ja és una altra... Això no pot ja estem ser. a vostra. O sigui, li has donat a la Inés 2 punts i a ella li has donat 3 punts. Què està passant? Perquè que són de Gavà. És de Gavà, clar. En sèrio? Clar. Ves a buscar a les normes a veure on posa que jo no puc donar els punts com jo vulgui. I fins aquí la secció quina és la correcta. Bravo. Està bé, no? Està bé. Sí. Està molt bé. Fem un comentari ara de com anar... Mira, Gràcies. Això és papers de la... Això és papers de la gent. Papers de la gent. A la cadena SER. Hosti, vale. No, és veritat. Aquí hi ha més. Hi ha més encara, hòstia. Vale. Hòstia, m'he perdut aquí. Vinga, a veure. Hi ha més encara, però si no... Quina hora és? Sí. No, està bé. Aquesta... bueno, mira. Estàs participatiu? Tu havies escrit... Avui què? Avui... Mira, estan posant una cosa. Ara estan com dient... Què feu? No, pues clar. Hòstia, tu d'on ets? Hòstia, no ho he dit, és veritat. No he dit cap, no? Vale. Tira enrere la música de la secció. Tira enrere. La secció, què vol dir? Saps què? Dani, de veritat, podria estar fent això tota la vida, tio. Escolta, és fins que... Fins morir-me, tio, Fixa't com soc, que la secció es diu què vol dir. Sí. No ho he explicat. La millor expressió que és què vol dir, saps com? Què vol dir el que vol dir? El que vol dir? Vinga, va. A partir d'ara es dirà així. Vinga, va. Vale, Atzucac és... Però si ho he dit jo, Atzucac. És veritat. El cul que està tancat. Exacte. Vale. Al carrer. Al carrer, perdó. Vale. La segona, escusell, que no ho havíem dit, escusell és el forat o les síquies on estan posats els arbres. Molt bé. Al carrer. Sí, molt bé. Al carrer! Al carrer, sí. I la tercera, la del gripau, és un gripau. Un sapo. I ja està. És que... Vale, sí. I fins aquí la secció, què vol dir? És que volia fer el so del gripau, però això és l'ànec. A mi també em passa. Jo anava a fer-lo, però m'he donat compte que quan l'anava a fer no és un gripau, és un ànec. Ja, no tenim edat, ja. I des que em van treure les caixes del seny no ho puc fer tan bé. Ara faig, mira... Però quan els tenia... Però si ho fas de puta mare. No, abans ho feia molt millor. Ojalà m'haguessis conegut fa 10 anys. Era ironia, Vale. És que soc molt innocent i m'ho crec tot. Vinga, el primer paper que aquí ens donen... Sí. Se'm volia posar... Bueno, és igual. El desconeixement... Això, a veure... El desconeixement de la geografia espanyola. Això és que els catalans no coneixem la geografia espanyola? Sí? És així? Ho has posat tu? Però està participatiu. Això ho poses, Maiol, això ho poses com a descripció, com a descriptiu, com a dada o com a crítica? Com a dada que m'ha passat com a dada. A què et dediques? Soc professor d'història. Audiovisuals. Audiovisuals. Hòstia, clar, gràcies. Hòstia, perdona, gràcies. Pau. Em dedico als audiovisuals i tampoc hi havia pensat. Hòstia, doncs mira, lleva-li un punt. No, fotis, tio. A veure, tampoc... No, escolta. Que jo li he donat un punt més amb ella i no tampoc. Hòstia, anava a dir gràcies a ell, ha agafat el micro, però no ha estat ell. Posa-li un punt al Pau. Ei, un moment. Que és de sucre. Tu eres... Com et deies? Maiol. No, ella, perdona. Inés. Inés, que tu ets a Segòvia... No tot va amb tu. Però parles català?
Vale, doncs per ser de Segòvia parlar català et dono 2 punts més. Hòstia, és veritat. Està bé. I a Que maco, Pipo, Segòvia. que és brasileny per aplaudir, un punt més també. Està bé. Això sembla el Congrés dels Diputats, eh? Tu per riure un punt. Això també passa ja? Vale. Bueno, això, anàvem amb això, però encara no queda clar. Vols dir que nosaltres no coneixem la geografia espanyola o que els espanyols no coneixen la geografia catalana? No, que els catalans no coneixem. No coneixem. O sigui, a mi em va passar, Sí. em va dir, soc de Segòvia, Sí. i jo no sabia on era. Però, I he vist que això els hi passa a molts catalans. a veure, jo Segòvia, si tu em dius ara, coneixes Segòvia? Jo diria que sí, l'aquaducte. Ara dius... Això és lleig, això. Per què? Conya, però si ja és un Ja, bon però... conegut. No, però que jo volia dir, ja a mi em diuen senyala el mapa i tindria problemes. Doncs això és a lo que ve la pregunta. Clar, però si tu Que els catalans tenim problemes per saber on està Segòvia. Si a tu algú de Segòvia, Bueno, on està la... si a tu algú de Segòvia li dius senyala el mapa on està el Castellà de Nuc, Hombre, no. Hombre, no fa falta que siguis... Jo no sé... no? No cal, eh? O Clar, sigui, no cal... Vale. Tu saps on està l'O? A Menorca. Bueno, ja està. Bueno, com tu ets d'allà... No sóc d'allà. No, de Menorca, vull dir. Soc d'Esgrau, jo. L'O. L'O. A la Llor, en menorquí, és l'O. L-O. Sí. Molt bé. Amb un sombrerito, no? L'O. Mo. Va. No, va, no. Vull dir, va, és com... Passo. Què és un sombrerito? Hòstia, com es diu, Isabel? Un apòstrof? Espera, passa-li el micro, sisplau. No sé si arribarà, igual t'has de... Hòstia, és fora Isabel, m'estàs explicant avui. Allà li fem fer... Bueno, perquè tinc un apoyo menorquí. Sí, recolzament. Sí, és veritat. Hola, què tal? Hola, Isabel què tal? Riera, còmica, companya, un aplaudiment. Un aplaudiment. Pel recolzament. Hòstia, cuidado. Vale, què? Com es diu això? O sigui, l'O porta un sombrerito damunt. Sí, no? un barret a Sí. sobre. No sé si es diu circunflexa. Però en Però català... a mi em van operar de En circunflexa. català menorquí... Perdona, espera un moment. No, era una altra història. Em van posar un... No, de fet, me van llevar el capell. Vale, que pensava que... Vale, ara tornem aquí. Hòstia, Ciència. escolta't. Metges. Avui, El capell. la taula del Girusià. D'aquí. Fins ja. Vale, ara tornem a llengua. Vale. Però el català o el menorquí no té aquesta... Com has dit primer? Català, menorquí... És que realment no s'escriu lo i mo, però és la manera que els menorquins li diem a la Llor i a Maó. Vale, una cosa és que li dieu, però que s'escrigui amb un... Sí, però han intentat buscar la manera d'escriure el que diem i li han posat un circunflex a sobre, tot i que no... Perquè no existeix. sabien què collons significava. sabíem com fer-ho. No sabien com i... Vale. Però és normal, Sí, perquè si tu vale. vas per segons quines terres de Menorca i Sí. ves a un tio que està fent feina al camp Sí. i tu li preguntes alguna cosa, te fa collons! I van dir, tenim que fer alguna cosa aquí, perquè... És una frase sencera en 74 capells d'aquests. Que això vol dir com... La penya parla així. La penya parla així. Vale. Bé, d'acord. Gràcies, Vale. Isabel. Gràcies, Isabel. Per Home, un aplaudiment per aquest Isabel. apunt. Passeu el micro. Vale, jo agafo un que posa... Són insults, penso. Sí. Carallot. Cararram... no, tarambana. Gamarús. Vale. Tarambana? Ets un tarambana. Què vol dir això? Un tarambana un és... pirat. En castellà seria un gambitero. Hòstia, vale. Que no para mai quiet. Ei, quin és el tarambana aquest? Vale, aquest... Mira, el tarambana aquest s'aixeca ara a les 6 del matí. A veure, no, vale, arriba a casa, un perdó. juerguista. Bueno, un tarambana. Bueno. Però no solament ha de ser de festa, pot ser Has d'altres sentit una coses. veu? Vale, Sí, aquí. No era el teu cap, solament. No, per això, vosaltres també ho escolteu, no? Mira, això és... Vale. Hola, mira això, sí Passa és... molt, això. El RAC, A la RAC? com a cosa molt catalana, el RAC. El RAC, aquells que et venen a buscar a la Quan carretera. se t'espatlla el cotxe, Sí. jo a vegades, tinc, per exemple, línia directa asseguradora, Per ara. i truca i et ve un tio del RAC, i jo, va haver un dia que dic, escolta, perdona, no et toquis el cotxe, que jo no soc del RAC, dic, a veure si em faran pagar. I què? I no, tranquil, que venim de... I tu, què és que són com subcontrates? Suposo. O que és que el tio de línia directa mentre estava parlant, sí, a quina direcció està? Va venir per darrere del RAC, li va tallar el coll i va dir, vamos enseguida. O com va ser això? Sí, pot ser que darrere de... Amb desarmes. Pot ser que darrere de... Pot ser que darrere del
Del problema que vas tenir tu amb el teu cotxe en hi hagi un capítol de crims? Pot ser, no ho havia pensat, però sí, mira. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Anem a... Bona tarda. Aquí, bona tarda. El Reventós... Sí. No, anem a... Hòstia. Hola, bona tarda. El Reventós va tenir un problema a la carretera. Mai ens haguéssim pensat que... Quedeu amb el dato, perquè després... que això acabaria amb un assassinat. Anem a posar llum a la foscor. Comencem. El del RAC és un assassí. És un assassí. Però jo no he d'explicar el meu testimoni ara. Bueno, com amb la cara tapada, no? Bueno, yo tenía línea directa y bueno, pues vam venir un cotxe del RAC i a veure si em cobra més. I resulta que l'havia tancat la metlla. Recordeu el dato de la metlla. Més tard serà important. Ara, perdona, com dius? L'Ametlla del Vallès o la Metlla del Vallès? Com dius? A Menorca és la Mel·la del Vallès. Vale, molt bé. Endavant, ja està. Vale, ja està està. resolt. Fins aquí, crims, sí. no? Vale. Sí, ara està tancant crims. Vale. Algú posa, tinc un dubte. A buen puesto has vingut a preguntar. Qui dels dos queda al quadre... Qui dels dos es queda al quadre de la Mari Pau i on el guarda? Vale. He de respondre? Però responc... Faig una resposta imaginativa o la real? La real. És que juga. No. Sí, juga. El quadre aquest, a veure, el Marc és del Dani. No, perdona, és de la teva parella. El Marc és del Dani. Jo no tinc propietat. O sigui, és igual. No, perdona. No, anem a entrar a la propietat privada. Això és teu. Sí, això és meu. El vas comprar vosaltres. Ho he pagat jo. Sí, doncs és teu. Això sí. No és com els fills, que no és meu, perquè jo no l'he pagat. No sé, jo el que tinc... Jo no he anat enlloc. Jo no soc Miguel Bosé. Jo he anat allà i diu, mira, no. Miguel Bosé roba, nens? No, roba no, paga. Què ha estat això, tu? M'ha recordat quan l'avió a Ryanair fa... Ei! Igual. Bueno. Sí. No paga. Vale, això és teu. La foto... Sí. La foto també la vas imprimir tu. El que és la foto, el paper el vas imprimir tu. Això és teu. Això és per de guardar la foto, O sigui... És tot teu, això, en realitat. Però la guardo jo a casa meva. Jo tinc allà un... Porto les bosses de la cosa del bull seu, tinc una habitació. Tinc una habitació que solament és per... Una habitació precintada, Sí. Jo tinc allà la foto de... De fet, avui pensava que m'havia deixat. I al cor m'ha fotut un tom, però pensava que em moria aquí. M'havies de fer la maniobra de Heimlich, perquè estava... La maniobra de Heimlich? Això... Jo no te podré salvar, si tinc que fer alguna cosa d'això. Vale, a veure... La maniobra de lo Gremlins. Vale, i on el guarda... Vale, tu el guardes aquí o guarda tot ell? Ho guardo jo. Em fa por, perquè a ell li agrada la Mari Pau. Aviam si un dia tinem... Ara anem a destruir la màgia, però ho guardem a una bolsa del Lidl. Pots posar música d'oferta de... Clar, potser la gent havia imaginat que ho guardàvem a casa, no? Com al celler, no? Allà a una cova, però no, és a la bolsa del Lidl. De fet, ho guardo a l'habitació on tenen els gossos el menjar. Has sentit la música? Sí. Aquesta setmana, Lidl, fotos de Mari Pau Guet per €1,30. La setmana catalana, vine a Lidl i que comenci el Nadal. Hòstia, tio. Com es diu pesadilla en català? Nightmare, no sé. Neymar jugava al Barça. Ai, malson. Hòstia. És que jo tenia... Here come Malson. Jo tenia un joc a MSX que es deia Nightmare. MSX? Un ordinador, a l'MSX. Vale. El Commodore, Amstrad... I aquí hi ha molta gent que no sap. Amsterdam? Amstrad. A veure, entre cometes, desenvolupament. Entre cometes. Tacaños, pregunta, tacaños, fletxa, tomaca... No entenc una merda, O sigui, desenvolupament, entre cometes. Fins aquí bé. Sí, fins aquí bé. Però entre cometes, no sé per què. Però bueno, què vol dir? Desarrollo? No, desenvolupament. Vale. Després, tacaños, pregunta, fletxa, tomàquets? Tomàquets o tacaños? Vale, compte ara, no sé per què està tot entre cometes. Bueno. Posa Pau. Pau? No segueixis per aquí. I posa igual a
polla en portuguès. Què? Pau igual a Polla en portuguès? Sí. Hòstia, qui ha estat això? M'ho ho pots explicar? Espera, que deixa'm acabar. Per què els caganers no porten paper de vàter? Com? Per què els caganers no porten paper de vàter? Aquesta la puc resoldre. Perquè, òbviament... Ho fan com els gossos, que posen així els peus i fan així el terra? Amb el cul? O no? Jo no he vist... Els gossos que tinc jo a casa, que viuen amb mi... Sí, sabeu que fan això els gossos, sí? no? Jo no he vist Que mai. havien posat rodes, no? Jo no he vist... Sí? Doncs els caganers es neteixen el cul així, també. Sí? Sí. Posen el cul, aixequen les cames, caminen amb els braços... Doncs deuen tenir l'escurcell, però... Una mica d'antifriction ja els aniria bé, eh? El que passa és que allà en aquella època no hi havia antifriction. Hòstia, tio. Fins que no va sortir Pulp Friction. Vale. Aquest paper, l'únic que he entès bé és lo dels caganers, però la resta, qui ha fet aquest paper? Ha estat aquí. Vale. Li pots passar el... Es diu igual? Polla en portuguès que... No, se dice pau. Es diu Pau. Sí, pega no meu pau. O sea, Com? Bueno, sí, como se dice... Peca amb el meu Pau? No, o sea... És com pa. No, pau es un palo, pero pau es conocido como polla en portugués. Y siempre me ha confundido bastante este nombre. Sí, a mi també, eh? Sobre todo porque también significa paz, ¿no? Entonces, como... Clar, és com... I hi ha un poble a l'Alt Empordà que es diu Pau, també. Sí? ¿A on? A l'Alt Empordà, a Girona. Sí. Pau. És que l'altre dia vaig parlar amb el seu regidor de Cultura, i per això ho sé. És que potser ens... Bueno, ja està, vale. Es una curiosidad, es una curiosidad. I tacaños... Hi ha un ingredient per fotre el caldero, que és gripau, també. Gripau, també. Mira, és veritat. Pau, exacte. Lo de desenvolupament, que fa gràcia la paraula. Sí, és una paraula molt graciosa, a mi m'agrada molt. Desenvolupament. Sí. I a més és una paraula molt graciosa i que cada cop utilitzem menys en lo personal. I tacaños, tomàquets, com va això? Que els catalans són coneguts per ser tacaños, però els tomàquets els tireu a la meitat. Els deixem a la meitat? Sí, o sigui, sobra tomàquet després del pa, sobra molt, i ho tireu. Vols dir quan el freguem? Sí, quan fregueu el pa, sobra molt tomàquet. I ho tireu a la basura. I tu te'l menges? I jo normalment jo també ho faig a vegades, perquè dic, és que és veritat. Mengeu tomàquet de la basura? No, de la basura no, home, no. Jo també ho faig, dic. Una bossa oberta i amb les mans lligades darrere. No, tio, que fas pa amb tomàquet i el que és la pell i el que queda, allà encara queda. Doncs jo a vegades dic, per llançar-ho m'ho menjo jo. No sempre, però a vegades m'ho menjo. Quan te fan la circuncisió, la pell la tiren també. Vale, molt bé. La tiren, he dit. Gràcies, un aplaudiment pel Pipo. Pel Pipo. Vale, després jo tinc aquí una que posa covard, galifardeu, desvirgagallines, m'encanta aquest, gamarús, i després un que m'encanta que posa flipamandonguilles. Oh, flipamandonguilles. Hòstia, flipamandonguilles mola molt, és un flipamandonguilles. Digue'ls com... Amb menorquia? Sí. Amb intenció. Tenia intenció. Covard. Com digueu a mi, covard. Covarde. No, aquest és un altre. No, és veritat. Galifardeu. Mira, és que em trec l'espasa. Galifardeu! Bueno, igual... Els veus s'inflaran! Galifardeu! No? Qui és aquest? El Maricel. Desvirgagallines. És que també és de... Què ha passat? Ha vingut gent o ha marxat gent? Ha vingut gent? És que desvirgagallines... Desvirgagallines? Jo no puc dir això neutre. Jo no puc dir desvirgagallines. No, s'ha de dir amb potència. I tampoc és algo així com alegre. No pots dir, avui a desvirgagallines... No. El Pau. I és un senyor que... No? Gamarús. Flipamandonguilles. Gamarús també és un ocell, eh? Ah, sí? Sí, és un ocell. A Mallorca et diuen pardal, directe. Pardal. I a Menorca? Imbècil. Veus? Això és el que volia... Encara que semblava que m'ho estàs dient a mi. No, però no t'ho deia tu. Ja, però el que volia era amb intenció. I després posa penco. Penco. I després posa... Després posa, entre parèntesis, diu... Les he copiat d'una ampolla de vi. Quina ampolla de vi té? Pues una que, joder, que... Mira, una ampolla... Segur que no... Mira, avui
després d'un any i pico, no, perdó, un any i pico no és, 2 anys, hem canviat. Per què solucionar-ho, no? Fixeu-vos una cosa, el que és el piquet aquest no senyala mai ningú, perquè si féssim així, qui senyalés és mala sort. I nosaltres el que fem és... Jo pensava que és que si t'assenyala t'has de veure. Bueno, no, és mala sort, és mala sort. Ho vaig, no sé on ho vaig... Hombre, el Malví que hem comprat també és mala sort, que te toqui. A què? Que dic amb el vi que hem posat a dins, és mala sort si te toca... No, però és nou aquest vi, perquè feia 2 anys que no el canviava. Quin vi és? Mira, he anat, abans de venir... Has anat a una botiga de vins... Bueno, he anat al consum que tinc a la casa meva, ¿vale? I he agafat... Solament he comprat això, a les 10 del matí. Delicatesse. He anat al consum, vaig a la caixa i he de pagar això. A les 10 del matí, has anat al Bon Preu Esclat de confiança de casa teva consum. I has dit, que són les 10:30. Avui la casa per la ventana. Estava vermell, però com sempre estava vermell, sempre estic vermell, no es va notar que estava molt avergonyit. Però sí. Però és nou, vull dir que aquest és... Has comprat això i donetes. I donetes també. Que és el que compraria una persona que dorm al carrer tots els dies. O sigui, un cartró de vi Don Simón i donetes per veure si surten amics, no? Donetes, els amics a tot arreu. He comprat els donetes per despistar una mica, per dir, mira, no el veu sol. Veu amb amic. Fa base. A veure si es marejarà, tio. A les 10 del matí del dissabte, que demà fa una mitja marató de Gavà, està tot tallat. I va córrer aquest també, tio. A veure, mira, l'Ester diu mentideta i pisplai. Begudes alcoianes, barreges de cafè licor amb granissat de llimona, amb cola... Ostres, espera. No, però què és això? Moment. Aquest viu al carrer també, Espera. No. És el que ha sopat avui a un gol. No, mentideta i pisplai. Això és el nom de les begudes? És el nom de les begudes. Vale, sou vosaltres, no? Que són begudes alcoianes? Pensava que eren alcohòliques. No. Barreges de cafè licor amb granissat de llimona i Coca-Cola. Tot això... Sí. Sí. I el pisplai és cafè licor amb Coca-Cola. Hòstia. Jo crec que això es va inventar a la darrera mitja hora d'una barbacoa. Espera. Vols confirmar aquesta teoria? I tant. Diu, m'ho va ensenyar els cosins de la meva parella. O sigui que ell ja pot confirmar si aquesta teoria teva és així, veritat? Sí, és veritat. Va ser, i no hi havia cigarretes de milagro, no? A la barbacoa va ser. Atenció! Música de debat. Però una pregunta. D'on ets tu? De València, Passa-li el micro, un moment. Espera. Un moment. Música de debat. Avui, la mentideta. Mentideta, pisplai, realment, què passa? Alcoi, València, atenció. Es que depende del sitio, puede ser burret o pisplai, ¿no? Sí. ¿Y qué porta exactamente? ¿Y lo de la casalla se lo has dicho? Hòstia. Digo. La palometa, el canari... Ja va vomitar abans d'això. Bueno, jo és que me'n vaig, I com és? Com seria no, això? la casalla, sí. La casalla, palometa es casalla con agua y el canari es con limón. Hòstia. Y fenomenal. Sí, bueno, tota la pinta. Encantada. Jo ara mateix em fotria... Fa un aplaudiment per la comunitat valenciana que ens ha acompanyat avui. Jo ara mateix em fotria un, Fins aquí el debat. Hòstia, per veure casalla amb aigua has de tenir ganes d'oblidar coses. Has de tenir el pèl, has de dir per dintre el pit. Exacte. Et creus per dintre, Jo crec que tu et veus això i ja després fas com els gats. Fas aquí i tens pèls a la llengua per poder gratar-te. Sí, tant. Vale. Jo tinc una que diu Mameluc, que posa bola de drac, Àngel, no sé qui és, Àngel, què tal? Que ho dèiem a bola de drac. Sí, ho sé. Mola lo de bola de drac. I que ningú digui Dragon Ball o bola de dragón. Que és el més ofensiu que he escoltat jo a la meva vida, és la cançó de Bola de Drac en castellà. Quins collons, tio. O sigui, si la poses a Antena 3, fes les coses bé i posa almenys la sintonia primera en català, tio. Voleu que us sagni les orelles? Sí. Escolta, vamos a buscar la bola de dragón! No, tio, que merda és aquesta, tio! I a mi hi ha dues coses que m'ofenen molt, que és bola de dragón i la gent que té ara 20 anys. És ofensiu.
Fora aplaudiments pels rebentons. Casun los padré. Casun los padré. Casun los padré. Que és com, vendre pel cul. Sí, bueno, és que és una interjecció de hòstia, quina merda. Casun los padré. Saps? Es diuen aquestes frases de no cagar en res ni res, però que... Bueno, casun és una... No sé, ara no sé si és la paraula. No és... Cierro el caso. És que seria em cago en los padré, però el casun no és una... No és que sigui un caso. Pues una... Casun los padré, em cago en los padré. És una alternativa. Què pot ser un os padré? Una marca, dos. Una marca, bueno, dos. una raça, vull dir. Una marca. Que passa al Leroy Merlin, mira, ja està los padré. Està el padré i el Nike. I el Nike. Molt bé. Vale, algú posa, per Nadal... Sí. Per Nadal, pas de pardal, per any nou, pas de bou. I firma Guifré el Pilós. Molt bé. Vale, a veure, espera. Vale, adivina qui ha escrit això. Jo tinc una idea. A veure, et dono 3 punts si endivines qui ha escrit. El Gep. És correcte? No ho sabem perquè ha marxat. Ha marxat. Però com ningú diu res, ha sigut ell. Ha sigut ell. Vale. Va, i el segon és ser del teu equip local i no del Futbol Club Barcelona. L'Olot té més catalans. Bravo, sí. S'ha d'aplaudir això, és veritat. Qui ha escrit això? Qui ha escrit això? Ostres, a Facundo, a més. Robert Lewandowski l'ha escrit això. Molaria, que de cop estigués aquí. Robert Lewandowski i escrivia... Has estat tu, no? I que... Espera un moment. A veure, formula-li la pregunta amistosament, sisplau. No, sí. Bueno, soc argentí i això és futbol. Uà, per tant, ja així que sí. Da igual que doni. Però té raó que l'Olot té... Què tal, Facundo? Com t'ho estàs passant? M'estic pensant molt bé. Si no el passaria malament, no vindria tercera vegada. Clar, és que Clar, és veritat. jo crec que és de les poques persones que ha repetit 3 vegades. Haurien de donar-li... Si això fos el Formiguer, li haurien de donar... No és el Formiguer. No ho serà mai. No. Doncs, a veure, l'Olot el que passa que té com l'Atlètic de Bilbao, té aquesta com els seus escrits. Bueno, no, l'Atlètic de Bilbao, per exemple, diu de que tens que jugar a futbol des de ben petit al País Basc. Per això van jugar gent de La Rioja i tot. I aquí en l'Olot, per exemple, Messi podria jugar, perquè des de ben petit va jugar aquí a Catalunya. Messi podria jugar on ell vulgui jugar. Per això. Messi podria venir aquí i dir-me, Dani, fora. A partir d'allà ara ho faré jo. Vols dir jugar qualsevol cosa, et refereixes a jugar pot fer el que vulgui, no? Sí. Mira, pot pixar la cara, si vols. O sigui... perquè no pisa la teva, tio. Jo no vull... A veure, però... per què poses la meva cara per davant, tio? A veure, el pixum va bé per la pell, però jo no vull ara entrar en aquest tema. Dermatologia catalana. Sí. Avui, al Vull Ser. Sí. Bé. Fas consulta? Hola, bona tarda. Doctor, pots esperar un moment? Vale, si algú em dona un Clínex, li dono 3 punts, sisplau, perquè estic tota l'estona i... Un Clínex seria agradable, Hòstia! Hola! Com et dius? Ruth. Però Ruth té 3 punts. Gràcies. I jo que l'he agafat, quants? Tu ets de sucre, no em serveix. Agafo un, Està espectacular. Espera, no, realment. M'ha recordat aquell vídeo d'un cantant que està pujat a sobre de la gent que... I li tiren un got. I li tira un got de cervesa i l'agafa. Ruth! Algú em pot tirar una cervesa? Mira, ve la... Hola, bona tarda, què tal? Com esteu? O sigui, havies dit que a la 1. Has acabat ja d'això? Us havia dit a la 1, veritat? Bueno, doncs era a les 12, m'he equivocat. Però bueno, encara queden uns minuts. Sí, encara queden uns minuts. Vale, a la dermatologia catalana. L'Institut de la Pell de Catalunya ha patrocinat aquest espai. Va. Ja s'ha acabat. Jo volia parlar ara de pixar-se la cara. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Sí, bueno, molt bé. Estic molt content d'estar aquí a tots vosaltres avui i, bueno... Tu ets el doctor? Bueno, soc un que li han pixat a la cara i... I abans... A tu et va pixar la cara el Leo Messi? Sí, realment... I què tal? Bueno, doncs és una experiència de les millors que he tingut a la meva vida perquè jo treballo de fontaner i a vegades pues, em cauen coses a la cara, però... Una pregunta. Com aquesta, Com va ser la situació que va... oferir
que el Messi et pixés a la Bueno, cara? perquè estava arreglant els lavabos de l'Inter del Miami i aleshores va haver-hi una trencadissa d'una tuberia i va venir el Messi i va dir escolta, que no puedo pixar. I pues pixes sobre meu. I en aquell moment algú ha fet com dient, no sé per què es creu que és mentida això, perquè és el més real que m'ha passat a la meva vida, després de deixar. Bueno, i fins aquí l'Institut Dermatològic de Catalunya. Sí. Mira, em ve perfecte. Segueix amb nosaltres a Spotify, YouTube i... segueix. I a casa seva. Vale, què et queda? Hòstia, vaya pollastre. A veure... Queden més papers? On estan els papers? Aquí, Hi ha més, però aquí... Ja està. Sí, Això és tot. Què més vol? Que poc. Si t'han de fotre d'aquí una bíblia, tio. Què volies? Mira, Mira, abans que parlava de l'Olot... Aquí n'hi ha més. Sí, per tu, mira. No, aquest ja està, però estàs... No passa res. O sigui, Vale, ok. Els podem tornar a llegir, si vols, però mira, una dita popular que ens van fer també, no és el Miguel Gambán, una altra, diu, no hi ha res més català, això no sé si va venir per TikTok o no sé per on, bueno, possiblement era TikTok. No hi ha res més català que celebrar les derrotes, 11 de setembre. Per això hi ha catalans que són de l'Espanyol. Hòstia. No has estat tu, no, això? No està aquí. No està aquí. Vale. Aquí algú... Jo tinc a punt aquí, dita popular. Això és el que deia la dita popular. Vale. Vols que fotem aquí? Mira, tinc una paraula. Sabeu què vol dir patuleia? Pataleta. No, patuleia. Patuleia, algú sap què vol dir patuleia? Són 5 punts. Hòstia. També us ho podeu inventar, eh? O sigui, si també no... és veritat, si us ho inventeu i us agrada la vostra descripció, també podeu guanyar punts. El micro. El té aquí. Molt bé, ostres, ja ha aparegut el micro. És com un berrinxe, no?, que quan fan els nens petits. A veure, mira, hi ha 3 opcions. Vale. Sí, la primera, soldadesca en desordre. Hòstia. Soldadesca en desordre. Això sembla com un... Espera, que hi ha més. En horizontal, soldadesca en... Diu, bandada de vagabunds, de gent indesitjable, etc. Hòstia, això, Congreso de los Diputados. I ara venen els punts, mainada. Efectivament, Maiol... En sèrio? De 3 han encertat una. Hòstia, pues són 5 punts. Maiol, té 5 punts, eh? Molt bé. Ja pots espavilar Segoviana, que se te'n va el noi, eh? Sí. Se t'escapa. Se t'hauria escapat a tothom. Sí, de moment sí, però bueno, de moment sí. Mira, aprofitant amb la... Vols fer un... Ah, sí, mira. I fem 5 punts i després la prova final. Ja fem la prova final, perquè si no, aquesta gent ha de fer el vermut i ja faran, si no, el sopar. I que han de tornar, han de quedar en gana. Han de tornar on? A casa seva. A venir. Ah, a venir. Bueno, doncs el Facundo ha vingut 3 vegades ja, o sigui que... Bueno, Facundo, això és casa teva. Sí. I ara anem a fer la fantàstica secció Pixa en peus o pixa assegut! Som-hi! Sí! Vinga! Pixa de peus i pixa assegut, vine, vull ser i veuràs que fumut. Tinc la bufeta molt extensible. Ah, sí, puc estar 4 hores sense pixar, encara que tinc 50 anys. Hòstia, un aplaudiment, no? La pròstata per mi no té secrets. Per què? Perquè no tinc gaires dents. Vinga, va. Prou. Vinga. Realment és veritat, perquè tinc aquí, t'ho vaig explicar l'altre dia, que tinc un implant provisional des de fa 8 anys. El provisional. Ja, és provisional. Però fantàstic. I l'altre que dura? Tot l'univers, tot el Big Bang. Després et treuen de la caixa de morts, agafen allò i ho tornen a posar perquè és infinit. Perquè el següent el pots aquí utilitzat. Vinga, pixa en peus o pixa assegut és una secció fantàstica on diem si una persona pixa asseguda o d'en peus. Però de què depèn? Depèn de que si aquesta persona té molt de seny o molta rauxa. I ningú haurà entès res, però ara amb l'exemple segur que sí. Penseu en Tomàs Molina. Tothom tenia Tomàs Molina. Penseu que Tomàs Molina és una persona arrauxada o té molt de seny? Van punts aquí, jugueu. És l'exemple, aquí no hi ha punts. Té seny. Òbviament, pixa assegut. Joel Joan. Per tant, pixa d'en peus. Doncs aquesta és la dinàmica. D'en peus així, però, Sí, clar. Sí, clar, efectivament. Pis per la cara, un altre cop. Pis per la cara. Això serien 5 punts. Això que llàstima que tu no jugues, però això serien 5 punts. Vinga, anem amb la primera persona. Lamine Yamal, pixa en peus o pixa assegut? De peus, per què? Per flipat. Per flipat.
Vale, Per què porta uns yakisoba aquí, a la Yamal? No entenc res. Vull dir, tu que tens cabells i et pots pentinar, per què fas això, tio? Ja està. Clar, no, és que m'agradaria respondre, però bueno, no sé, perquè té... Posant 3 punts. Vinga, però tu ets de sucre, eh? Vale, jo crec que la Yamal puja al lavabo, perquè és una casa de 3 pisos, mínim, i pixa, però a cada planta té un lavabo, no caldria pujar, però puja per fer exercici. Ara que tenia la pubàlgia per fer calentar. Pixa i de peus, sense les mans, perquè el ser jove no té problema amb el raig, hi ha força, i quan està pixant i acaba, en lloc de tirar la cadena, fa així. Es posa com la corona, la celebració del... La corona, però aquí ho és així. Gabriel Rufián, pixa amb peus o pixa assegut? D'en peus. D'en peus? D'en peus. Per què? I per què no? Molt bona resposta. Marxo, eh? I per què no? Òbviament... Però no li dones un punt ni res a aquesta jove que... És que no s'ha identificat, si s'ha identificat. Com et dius? Maria té 3 punts. Mira, com el que vaig fumar jo a la... No! No? Era Maria, també. Era Maria, també. Sí. Molt bé. Gabriel Rufián, sempre d'en peus, però... Gabriel Rufián entra... Per què fas així amb la llengua, ara? Hòstia, res, m'estava tocant el bigot. És que m'estàs posant molt nerviós ara mateix. Vale, perdó. Gabriel Rufián, o sigui, va pixar... Quan entra al lavabo, es treu la roba. I, hòstia, vaig a pixar ara un poc. I també així. Saps? Pixa així. Sí. Així una mica. No, però sempre tanca. No, això no fa... No, aparell imaginari. El lavabo, Rufián, al lavabo del Congrés, pixa fora de test. Molt bé. A veure... Ara em fotrem un jardí. Sílvia Orriols, presidenta de l'Aliança Catalana. Pixa amb peus o pixa asseguda? De peus? Ha sigut molt tímid. Sí, s'ha escoltat. De peus, sí. O sigui, la gent no ha dit... Vale, jo dic que Sílvia Orriols... Saps qui és Sílvia Orriols? Vale, sí. No cal que la coneguis. Diu, jo tinc aquí... Ho ha escrit el guionista, eh? Bueno, estic d'acord, eh? Diu, ets tu el guionista? Sí. Diu, pot pixar indistintament asseguda o d'empeus, és igual. Però sempre orientada cap endavant perquè té al lavabo la tassa del vàter orientada a la Meca. Clar, s'ha de deixar una estona i després pujar la música i ja... I després, avui a les 8 de la tarda, diu, vale. Ara ho he agafat. I fins aquí pixa d'empeus o pixa... Vale, com està el tema dels punts? Espera, que ho estic recuperant. El tema dels punts. Hem d'acabar i hem de decidir qui és... Clar, per això. Vale, doncs de moment, òbviament, qui va davant... Perquè ara tindrem la darrera competició. Sí, qui va davant és el Maiol, perquè porta 9 punts. Maiol. Sí, Maiol! Sí. I després hi ha una sèrie de... Però clar, és que... Hi ha una sèrie de gent amb 3 punts. Sí, però no arriben, són 3 punts, però per exemple, l'amiga de... Qui? La de Gavà. La de Gavà no arriba. No arriba. Per què no arriba? Perquè no arriba. Qui arriba, Daniel, és... Ara em sap greu perquè hem de fer aquí una competició dintre la mateixa parella. Sí. Realment... Hòstia, en sèrio? Clar, perquè a priori, sí, Maiol té, però és que l'Ester té 3, però ella en té 4. Aleshores, hem de decidir. És que em sap greu perquè a veure si... Però s'ha de fer així, perquè no podem acabar això malament. S'ha d'acabar amb la prova que... Tenim que desempatar punts, tenim que donar qui és el millor, la millora catalana del show, tenim un premi meravellós de 14 milions d'euros i clar. Sí. I hem de... Bueno, si guanyen serà pels dos, o sigui que... Vinga, va, doncs llavors fem la darrera prova. La darrera prova es diu... Mira, no cal que... Prova final. Clar, a ser la final. Molt bé ben buscat aquest nom, eh? Has pensat en dedicar-te al naming? La prova final, la fareu vosaltres dos, hem portat i hem canviat el vi avui per una cosa, que és que farem la prova del porró. Teniu que veure en porró i qui aconsegueixi dir, mentre veu el porró, el seu nom i cognoms, guanyarà 3 punts. Maiol, què més? 10 punts. Hòstia, serà xungo això, eh? En Maiol es pot dir... Puig serà fetut, eh? Perquè mira, sí. Maiol... Puig, no, has de tancar la boca, com és la segona?
No, és Maiol... Die Puig serà fotut. Quan diguis Puig, has de... Puig, serà complicat, Però bueno. I tu eres? Inés Martín del Real. Hòstia, Real, tu. De Vic no ets. Inés Martínez Real. Ho tens millor, tu, Ara veurem. Qui vols que comenci primer? Algú de vosaltres dos ha de venir aquí, posar-se aquí i començar a veure amb el porró. I començarà... A Maiol? A Maiol. Maiol, endavant, un aplaudiment pel Maiol, sisplau. Vine aquí al centre de l'escenari. Hòstia, que em mato. Puja per aquí, Maiol. Està a punt de matar-me, però... No passa res. Les normes estan per trencar-se. Què he de fer? M'he d'aixecar jo també. I jo no, és que no em puc aixecar gaire, aquesta cadira. Sí, ja ho hem vist abans. Ja ho hem vist abans. Vinga. Molt bé. Aviam com està a càmera, surts... Vale. No sé si surts. Igual t'hauries de seure. Sí, pues seu. Pues molt bé. Vale. El porró l'he netejat aquest matí. I ahir per la nit també. O sigui que tranquil que està net. Fairy. Pero no marca blanca, no, Fairy. A mi griega. Villarriba y Villabajo están compitiendo en sus fiestas para saber cuántos platos tienen que limpiar y con solo una gota de Fairy pueden limpiar todas las fiestas. Pues Fairy para ti y para tus fiestas. Molt bé. Vale, sí, perfecte. A veure si et contacten ja, tio, al Lidl o al Bombero Esclar. Vale, Pau, estem preparats? Maiol, no, t'ho fas tu, Sí, no, però... No, espera. Però es deia el tap, O no saps tu veure de porró? Jo és que no veig... Lleva el tap. Sí. Si no passa l'aire... És física, això, clar. No ve aprovat. La setmana passada va venir una noia que és física... Vaig fer llatí. Tu saps Rosa, Saps declinar Rosa? Sí. Vale. Vinga. Vale, estem preparats? Sí? Has de dir el teu nom sencer. De jutge faràs tu, Daniel. Jo no faig de jutge. Tu has de decidir. Si ho diu bé o ho diu malament. Vale? Estem preparats, tothom? A 3, 1, 2, 3! Música! Maria i Puig. Ok, vale. Hòstia puta. Vale, bé, molt bé. No són clínex. Oi, va, com t'has posat. Espera un moment, et donem un paper. És que em sap greu ara, tio. Déu, tio. A Clínex. Sanitario! Perdem! Hòstia puta, mare. Inés, el que t'espera, ara. Mare de Déu, tio. Però ho ha dit prou bé, Sí, ho ha dit prou bé, Jo li posaria... Sí. Jo li posaria... Fins que diu... Sí. Jo li posaria un... Hòstia, saps fatal, tio, això, Un 6 i mig. Un 6 i mig? Bueno, no sé, ja he dit que tu eres de YouTube. És que jo he vist un tio per internet que canta Ese toro enamorado de la luna mentre es veu. Ja, però no... Vull dir que si ho tinc que comparar, molt bé. Sí, molt bé, un aplaudiment pel Maiol. Molt bé. I ara és el torn d'Inés. Sisplau, un aplaudiment per la Inés. Inés... Com era? Inés, què? Inés Martín del Real. No expliquis... Acorda't d'això, perquè... Quan vagis a Segovia, no expliquis això. Vale? O sigui, això no ha passat mai, Vale. Inés, toda la noche en la casa d'Inés. Molt bé. Ai, com, molt bé. Això és per mi. Vale. S'ha atacat, Mira, Batman alcohòlic. I aquest xaval, on ha d'anar ara, després? Arribaran olorant a Don Simón, aquests dos. És igual. Li faran els xistes de sempre. Vinga, va, som-hi. Inés, estàs preparada? Estàs preparada? Vale, doncs això es tracta, que no estiguis preparada. Vale, Pau, estàs preparat? Pau me refiero, No. Pablo. No, Pau. Estàs preparada? Te'n recordes del teu nom i els teus cognoms? Sí? El vols repetir per si t'has oblidat? Vale, perfecte. Però no riguis perquè si no perdràs. Poses sèria? Ja, clar, que és el problema. Serà difícil, això, Per cert, que pelazo tienes, també. No, ella també. La parella pelazo. Sí, ojalà. Posa't una mà aquí, diuen per allà. Molt bé. Vinga, som-hi. Espera, un moment. No, 1, 2, 3. Vinga. 1, 2, 3, endavant! Què ha passat? Ha sigut impossible! La varietat Xarel 10 ha impedit que Inés digui el seu nom. Un aplaudiment per la Inés. Un aplaudiment per la Inés. No ho he intentat perquè no ha sigut possible. Físicament no ha sigut possible. Ha perdut ella perquè naturalment no et dius... Clar. Si vinguessis de Ganímedes potser sí, però venint de Segovia no.
I, Daniel, jo crec que... Bueno, jo crec que ha quedat clar que... Espera, que tenim una fanfàrria. Tens la fanfàrria, Pau? Vale, doncs ara anem a fer-ho bé. Tenim una fanfàrria preparada per... Ja saben tothom qui ha guanyat el títol del millor català del Vull ser d'avui. Sí, doncs el millor català del Vull ser d'avui... El millor català del Vull ser... Espera. D'avui... ha estat pel... Espera, segueix la fanfàrria. Espera, anem a fer-ho bé. Vinga, que si no ens fitxaran a la SER. Pues fes-ho tu, que jo... Però aleshores no em fitxaran a la SER. No, vinga. Sí? Endavant! I el millor català de la policia d'avui ha sigut... Maiol! Maiol, sisplau, ja tenim guanyador, puja a l'escenari, farem la foto ara. Ah, sí? Faig una foto solament. El premi està... La motxilla. A veure. Bueno, ara en aquest moment estem mirant la bossa del líder. És la bossa? Ah, ja el tens? Sí? Sí. Doncs... El premi d'avui al millor català és aquest joc de cartes catalanes. Oh, espectacular! Mira. Ni el preu ens ha costat €1,30. Està superbé. Molt bé, però d'on li envem? Ara quan vagis a una festa i tal, algú digui teníeu una baraja espanyola, li dius tu no! Tinc una baraja catalana. Ens fas una foto? Hòstia, mira, sí, em fas una foto. Sí, així a vertical, perquè aquí hi ha constància de... Ja que tot també ho has patit, però bueno, molt bé. Hòstia, mira. És foto, vale, perdó. Que era vídeo, sí, coses meves. Gràcies. Moltes gràcies, Maiol. Fantàstic. Doncs sí, ara sí. Doncs ja hem acabat. Sí. Llavors, hòstia, ha estat un programa meravellós, m'ho he passat molt bé. Molt bé, jo també. I, collons, gràcies a tots i totes per venir. Això nosaltres ho fem un dijous sí, un no, un dissabte sí, un no. Bueno, és millor que entreu a la nostra... Sí, millor. Al nostre perfil d'Instagram, on publiquem tots els shows i tal. Estem fent aquesta temporada el show a porta oberta perquè podeu venir sempre que vulgueu. L'únic que sí que demanem és això de que fagueu la reserva per saber si... Perquè la setmana passada van venir 1.350 persones i només van poder entrar 1.000. Llavors... Se m'escolta? Sí, no? Sí. Llavors, vingueu sempre que vulgueu perquè això és casa vostra. I a casa vostra es parla català. Clar que sí! Seguiu-nos a les xarxes socials! Dani Morlà! Josep Maria Raventós! Instagram, YouTube, Pau, els mans... I a la Guixeta! Es podeu ajudar ja a la Guixeta amb els vostres vius i calarons! Visca Catalunya! Visca! Sí, és que sí. No, però així no. Tapa, cam. No hi ha professional de veure porró. Sí, no t'ajuguis. Bueno, tu mateix, jo no ho faria mai, però sí, endavant. Sí, mira. Mira si té pèl. Això, què feu ja? Sí, home, jo també em callo. Ara ve... Sí, però endavant. Hòstia. Què vols? Hi havia nens per... No, vale. Hòstia! Oh, molt bé. El chico del torso trabajando. Ara ens farà una escudella i cardolla. Mira el de Caldón. Ui, paella gratis, a Cal Mugró. El de Caldón també venen... Hòstia, mira com li fot. Uoló. Com et dius? A veure. Vale. Molt bé. Bueno, s'ha sentit que deia... Però bueno, has gaudit? Sí. Bueno, ara que has gaudit o... Aquesta gent ja ha de marxar. No fem més show perquè si no ens quedarem... Ja està. A Abrera, sí.